entre 18 i 35 anys. S'ha de matar sempre per davant amb la pastanaga sencera i contenteta. S'ha de portar sempre a sobre la pulsera, el clauer i molt d'amor. El carrer del Comte és la teva única salvació. Allí no es pot matar. Recorda que si estàs sortint al seu lloc o participar a la Diada de Castells, no et poden matar. Quan mates algú, canvies els clauers. El David el mata la Berta i ell li dona el braçalet amb el seu nom i el clauer de la seva exvíctima. El David rep el clauer amb el seu nom i el guarda pel sorteig. Encara que t'agradi més la víctima d'una altra, no la pots canviar, perquè et trencaria tota la cadena. Has d'estar tots els dies que duri el joc i la festa. I recordeu que la comissió té poder infinit de decisió.